El Rec amb les Arcaldes ha acabat la seva participació a la Lliga Catalana aquest dimarts després de caure amb el Reus a casa per 5-9. Després de sumar una victòria amb el Lloret i una derrota amb el Lleida, l'equip d'Eduard Candami necessitava guanyar el Reus per passar de la Lligueta a quarts de final. Xavi Rovira ha obert el marcador en 3 amb aquest gol i Jacint Morera ha ampliat la diferència amb un segon gol al minut 5 de partit. El conjunt calderí ha mantingut aquest avantatge fins al minut 10. El Reus es posa a Marc Torra. A 30 segons del final del primer temps, Casanovas posava l'empat a 2 que queia com una galleda d'aigua freda als calderins. Bueno, jo penso que la meva part hem sortit ben ficats, ens hem posat 2-0, quedant 30 segons a l'empat, una mica de gerro d'aigua freda, però sí que és veritat que estàvem patint molt en defensa, no tenim la pilota, el Reus ho estava fent molt bé, ens estava apretant molt bé. I, bueno, jo penso que la segona part crec que hem jugat millor, hem atacat molt millor, o per contra hem donat masses opcions, un equip de moltíssim nivell, no? Jo penso que hi ha hagut dos o tres moments al partit que ens hi hem pogut ficar, que fins i tot hem estressat el Reus i l'hem tingut allà, però clar, manca d'efectivitat i després que quan nosaltres fallàvem el Reus no perdonava. No? Al segon temps el Reus ha sortit molt endollat i ha agafat la iniciativa en el marcador. Al minut 29 Raúl Marín feia el 2-3 i dos minuts més tard Àlex Rodríguez rematava una bola a l'escaire en una contra, situant el 2-4 al marcador. El Caldes ha retallat diferències al minut 30. Rovira ha servit una falta directa i Urbano ha aprofitat el rebot per col·locar el 3-4. Els calderins no han posat les coses fàcils als visitants, però el Reus no ha perdonat cap errada en defensa. Dos gols de Joan Salvat, als minuts 31 i 40 de joc, tornaven a ampliar les diferències pels visitants. El calderí blanquer posava el Caldes al partit amb el 4-6, però el Reus tornava a contestar de seguida amb el 4-7. El mateix blanquer transformava la quinzena falta amb aquest gol al minut 45 de partit. Els últims 5 minuts han estat frenètics, amb un joc més dur i més aturades per faltes. Y al comienzo ha habido estos dos goles muy, muy rápidos, uno desviado y luego, bueno, cuando hemos empezado a jugar a nuestro ritmo nos hemos encontrado muy a gusto, hemos vuelto a recuperar el partido, a ponernos delante y nos hemos sentido muy cómodos y luego hemos controlado bastante bien hasta el final un poco así, confusionario diría para los dos equipos con muchas faltas. El Caldes ha fet suar el rival. Marín ha sentenciat el maig amb dos gols al tram final del partit, amb aquesta falta directa i amb l'últim que ha arribat en els últims segons de joc. El pavelló de la Torre Roja s'ha omplert del tot per seguir aquest partit d'alt nivell. Els calderins tornaran a jugar dilluns amb l'Sporting de Lisboa.